es paral·lel del nom, nucli del sintagma nominal. Quines paraules formen un sintagma nominal? Les paraules que formen un sintagma nominal són el nom, els determinants i els complements. Què és el nucli del sintagma nominal? El nucli del sintagma nominal és generalment un nom o pronom que pot anar acompanyat de determinants representats d'et i complements representats sent. Què hi ha d'haver entre els diferents elements del sintagma nominal? Entre els diferents elements del sintagma nominal ha d'haver concordància de gènere i nombre. I això és tot. Bona tarda.